Einstein a la platja. El conte, que es titula Ni real ni imaginable, tracta de les paradoxes lògiques. De fet, recullen 500 paraules de 3 paradoxes lògiques. El que caracteritza les paradoxes lògiques és que a vegades ens parlen de mons que no només no són reals, sinó que són impossibles metafísics. De fet, una de les paradoxes que tracta és la del barber, que va descobrir Bertrand Russell a començament del segle XX. I aquesta paradoxa, de fet, es pot dir que té història en l'època medieval, quan se plantejaven problemes que són paradoxes, com per exemple, si Déu podria construir una pedra, Déu omnipotent, que ell mateix no pogués aixecar. Jo crec que l'aspecte més important de la ciència i de la racionalitat en general és l'esperit crític. És a dir, la ciència és l'antítesis del pensament dogmàtic, del pensament religiós. La ciència s'admira davant del món, però no busca explicacions sobrenaturals al món, sinó que intenta utilitzar la raó i només la raó. Jo crec que la religió és la font més important dels mals que hi ha al món i que la ciència, que va néixer enfrontada al pensament mític, al pensament religiós, és l'eina fonamental de felicitat dels humans.